que hi ha una cosa interessant. Vosaltres utilitzeu en l'Office marcadors dintre de l'arxiu per anar d'un a l'altre. Això sí que crec que és interessant. Aleshores, ara us vaig a enviar un arxiu. I sobre aquest arxiu treballeu. I d'esta manera també veureu què no podeu fer quan voleu donar-lo a un alumne un arxiu. D'acord? Mireu, ahir en pantalla jo he deixat l'arxiu, mireu, vaig a gravar l'arxiu aquest que és la programació de biologia de tercer. Aquesta programació de biologia de tercer jo ara vull compartir-la amb vosaltres. Aquí ja sabeu què compartir, compartir. Com veieu, jo ara aquí posaria el nom de cadascú de vosaltres. Posaria, per exemple, el de Pere que el tinc de Pere, posaria Pere Gomis i tal. Com nosaltres estem formant part d'un grup, del grup OTIC, jo puc posar, si no falla, el grup OTIC i ja us va a tots. Ara, en el moment que tu tingués aquest alumne ja com a un contacte teu, en el moment que et posaràs a escriure tens d'arribar a ensenyar. Però jo te pregunto, para compartir algo vas a tener un día crearse en tu website o pots de tu web agregar algo, posar ahí? També pots compartir. Això una dia posarem un arxiu nostre, el pujarem dalt i el compartirem. Exactament igual. Bueno, si donem el grup OTIC, d'acord? Fixeu-se que puguen editar, atenció, poden editar, podem editar i li podem dir, afegim un arxiu, si volem crear un missatge, diem, t'envia per a treballar. D'acord? Compartir i deixa i ara entreu en el vostre correu. D'acord? Ja m'ha arribat. A veure, tu has entrat en el Google Drive? Sí. Doncs entres en el Google Drive. I ara, una altra pestanya. Ara, una altra pestanya. Ves al correu. Ja el tenia aquest. El tenies allà, molt bé. Doncs ara, veu que ja està tot allà, no? Sí. Doncs pica allà. Entreu al vostre correu, al correu que us ha arribat ara. I piqueu, en vora document PDG3, piqueu ahí. D'acord? I ara, com veieu, ja tots heu entrat a la programació de biologia, no? Ara, atenció, ara fixem-se en les dues possibilitats que hi ha. Jo aquest arxiu puc fer, com ara ho veurem després, que aquest arxiu puguem participar a parts. No és el cas ara. Ara jo vull que cadascú de vosaltres feu el que vull que feu. Aleshores, ara vosaltres, una vegada us ha arribat aquest arxiu, aneu ara a crear-vos una còpia per a treballar cadascú en aquesta còpia. És a dir, ara, una vegada l'heu obert, mireu el que heu de fer. Arribeu a fitxer i poseu, fes-me una còpia. D'acord? Veu com ahir em posaria còpia de... D'acord? Ho veu? Doncs feu-ho, jo no ho faré. D'acord? Còpia, i si voleu, ahir ara vosaltres el que faríeu, còpia de, poseu. Lleveu-lo de còpia de i posa, per exemple, el nom de cadascú, i així sabeu cadascú qui és. Jo ja hauria donat la còpia. Doncs no passa res. Si algú li ha donat la còpia, com ho pot canviar? Prova i veurà, fes una fitxer, separa el fitxer i poses el teu nom, canvis el nom. En vez de posar que sigui el PPG3 ESO 3.drive, o si siga... Ja, en lo de fitxera em diu, ha canviat el nom. Canvia el nom. Canvia el nom. I que fiqueu el mateix que el nostre nom? Correu la que vulgueu, lleveu de PostDrive, poseu Pepe o Paco o qui siga, ja està. I ara, vosaltres aneu a treballar en aquesta còpia vostra. És a dir, estem fent un exemple en el qual jo a l'alumne li he enviat un arxiu, el que sigui, i jo ara vull que l'alumne treballi en aquesta còpia.
Anem a veure ara l'important que és el dels marcadors. Rafael, no he entès com hi canvia o no. Depende de la posició. Sí, vale. Este era l'arxiu. Canviar nombre. ¿Vale? Canviar nombre i ara canviem el nom. Y aparece el nombre a l'esquerra. Bon. I Copia. poseu, i ja el nom i l'heu canviat, ja no voleu ir a Google Drive, això, sinó que teniu el vostre. Bé, quins avantatges té el que vaig ensenyar? Mireu. Piqueu en insereix, aquí dalt, insereix o insertar, si teniu en castellà. Sí. Si ho teniu en... Quin té en valencià? Ningú, només dos. Doncs, si algú, mireu aquí per si teniu en valencià. Si teniu en valencià, fixeu-vos aquí les possibilitats que hi ha, com en qualsevol, de nota al peu, salt de pàgina, recompte de pàgines, etc. Nosaltres anem a fixar-nos ara on posa afegeix a les adreces d'interès. En vez d'això, vosaltres què teniu a posar? En vez d'afegir, añadir a les direccions d'interès, què fa? Els marcadors. És el que sempre ho veiem en el. Aleshores, nosaltres anem a treballar ara en això. Jo faig un exemple per a que vegeu per a què interessa. Jo me dic aquí, imagina't una programació tan llarga com aquesta. Competències, en base a competències. Després vols veure avaluació i tot això és farrola, no? Aleshores, jo què faig? Me'n vinc aquí a primer, a competències. I feu tots el mateix, anem a fer tots el mateix. Doncs col·loqueu en competències. Estem tots en competències? Sí. I prenem en insereix i poseu afegeix adreces d'interès. O el qual te pots posar afegir bookmark o afegir marcador. D'acord? Ja el tenim tots? Sí. L'insereix el tenim d'anar? Insereix has d'anar a marcador. Tu tens en valencià o com? Valencià, sí, no? Doncs has d'anar a afegir adreces d'interès. Ja ho tenim? Fixeu-vos, vos haurà aparegut ahir el marcador, no? Teniu ahir això? Sí. Sí. Ara acabem i tan fàcil com que se n'anem aquí a competències. I aquí en competències, si voleu seleccionem tot això, si volem seleccionar tot, se n'anem a inserir a plegar i ara ficarem en enllaça. Piquem en enllaça. No està enllaçat. Ah, sí. Enlazar. I fixeu-vos què mos diu ahir. Ahir mos diu adreces d'interès. No? Mos dirà marcadores. Ho veieu? Sí. Sí. Marcadores. Piqueu en marcadores i veureu com ja posís la que heu marcat abans. Sí. Competències bàsiques. Piqueu sobre competències bàsiques. Ah, coño. I li donem a aplicar. Qué buenos. Ja està. D'acord? Ara vos eixirà en blau. Sí. Vos eixirà? Sí. Sí. Clar, quan jo pique ara, doncs si jo pique aquí damunt, m'apareix ara perquè no estic ja en publicat, però m'apareix aquí bookmark tal, piqueu en bookmark i van enviar directament al lloc on tenia. O sigui que això és una passada. O sigui, d'acord? Marcadores. Sí, sí. Ho has provat? Això és veritat, això jo he fet, l'enlaç, fica't en l'enlaç, allà te'n vas dalt. No. I tu ahir és que has tornat a crear un marcador. No, ara ja fem un enllaç. Posa en Era llibre. donar-li ahir a Bookmark. I ara selecciona tot això, el que vull. Selecciona si vols fins al final o no. I ara, insertar, enlace, i què tenim? I ell té marcadores. Piques en marcadores i com ja el tens baix, ja està. Com veieu, això està molt bé. Ara, Espera, no corre esta. no. Repetís, algú s'ha perdut. Toni, t'has perdut? Sí, no. A veure. Bon, ara tu, per veure si te va bé, vens aquí. No, si vens aquí, no, t'has d'anar aquí baix. És que tu no ho has fet això. No, aquí, un moment, elimina, anem a eliminar aquest. Sí, no, eliminem. Tu t'has d'anar aquí. Tu t'has de vindre aquí. Ah, sí, molt bé. Aleshores, ai, perdó, així no cal fer això. Te'n vas ahí i vas inserits i te'n poses afegeix el enllaç. Te'n aquí ara i fas això. Inserits, enllaça i enllaça què?
adreces del sí o no. Adreces el així serien els interès i aquí. Per a veure si tens bé, li dones aquí i ja vas amb algú que no tinga? Tots ho heu pogut fer? Sí. Bé, ara ja, si volem fer-ho un poquet més guapet, què podem acabar de fer? Clar, tu imagineu-se que vosaltres ara esteu treballant així i tu estàs en qualsevol lloc de l'arxiu i vols tornar a l'índex. Aleshores, seria interessant que des de qualsevol punt d'estos, si vols, tornar a l'índex sense problema, no? Enteneu el que vull dir? Sí. És a dir, jo per exemple estic ara en l'objectiu d'estos, en el número 2. He mirat l'objectiu i dic, vull tornar a l'índex. Ostres, m'he d'anar altra vegada i anar aquí. Amb la qual cosa, això és un lío. He d'anar avant i darrere. Aleshores, què hauria de fer jo ara per a poder tornar fàcilment a l'índex? Què creu que hauria de fer? Jo el que faria és, un moment, Al revés que hemos hecho. el que faria és, jo crear un marcador en l'índex, no? Aquí en l'índex faig un marcador. Posa, afegeix un marcador. I aquí. I ara jo me'n vaig, aquí vaig a la primera, competències bàsiques. Aquí en competències bàsiques, ara és que m'ocupa un moment de les tocaré perquè si no me sigo. Perquè si no... Vaig a suposar que fa així. Jo aquí puc fer al costat, per exemple, puc posar jo índex i aquí en índex agarrar i dir, doncs ara jo vull aquí inserir el que enllaça amb justetet, amb un moment, que va sonar Però se té que escriure índex, perdó? tenim que escriure la paraula No, índex. tu vulguis, tu pots posar tornar a l'índex. Vale. És el que vulgueu, la paraula que vulgueu posar-ho, o un art de disc, o el que sigui, això és el vostre gust. Vale? A veure si ara sona. Vale? I em torna... No, és que sí, així ja no té que ser molt estrellat. Ho esteu provant? Lo que pasa es que no me veis bookmark, o sea, veis link y remove. Però No me deixa escriure res. És que, Raquel, tu estàs escrivint en el meu? És que no sé què estic fent. Ah, és que No sé. per això que crec que Sí, estàs escrivint és que- que ja m'estava pensant. Pensava que era el meu. Vale, i dic, hòsties. Ah, o sigui, ¿No voy a decir en este? no, és que això te necessito... Ya ho sé, ya. Mentre te necessita dir que el que jo t'envia Sí. fes una còpia. Ah, Fes vale. la còpia. Tu vols fer? A veure si puc acabar. Per què tu cliques la paraula magnífic és un marcador de Ai, Raqueleta. Maneleta. Què has fet? escolta, però com has escrit índex? Perquè a mi m'agarra mentre dins de l'enllaç creat en competències. No sé què passa que no m'ha eixit. Que com has creat el... Jo no he hecho tampoco la cosa. Va crear què? A veure, si jo escric índex, Sí. me agarra i m'entra com És si... possible que en un moment li canviaré la paraula, A veure si me l'agarra millor. Que esté com així. No te dius, no? Te estàs escrivint. Vull veure si ja falta tocar ella així. Vale.
El crees primer dalt? Espera que ho està fent ell. Ara... Veu com ara sí que he tornat? Però l'has creat primer dalt. A veure, primer hem de crear sempre el marcador. Sempre primer el marcador. Però el crees dalt en índex. Perquè jo vull tornar a l'índex. I vull que ara sempre de qualsevol lloc És que antes ho havies fet al revés, em no? vas allà. Claro, no va fer la vergonya. Una cosa és Ara què és? que jo quan estigui en l'índex puc anar a qualsevol part de l'arxiu. I li dones Però potser jo he anat a l'arxiu i dic, ara vull tornar a l'índex. I en vez de tornar a... Claro, entonces en la paraula índex he de crear un marcador. I des de qualsevol lloc, quan vull anar allí, he de fer un enllaç. Ho heu comprès o no? Vale. Ho heu pogut fer? Sí. Espera. No m'ho dic? I on t'has anat? Pues posa... T'has tornat a anar a competències. Fica el marcador, això s'ha de fer. Rafa, a mi quan m'hi ha creat l'enllaç en la... Quan m'hi ha creat l'enllaç en la A, en la de baix, m'ha agarrat el nom, Arch, me l'ha agarrat i m'apareix ahí. I va al puesto. L'ha puesto. Però això que apareix ahí després se queda ahí. Si tu imprimires, això se queda No, ahí. tu no veuries res, tu imprimir no veuries res. Vale, això és el que m'ha fet. I per llevar-lo, el col·loques damunt d'ell. Entonces això vol dir que jo podria generar en cada un dels punts que n'hi ha per baix al llarg del document, sempre clicant, enllaçant-lo en el de l'índex i des d'allí podria retornar al primer. Una cosa és que tu des de l'índex puguis anar amb facilitat a qualsevol part de l'arxiu. I una altra cosa és el retorn. I altra cosa és que el retorn, doncs diguis, ostres, si retorne o retorne a pèl, és a dir, tirant enrere, o puc tornar picant en un lloc i pam, i me'n vaig al lloc immediatament. Claro, també, claro. Això ja és, conforme vas entrant, vas aprenent. ¿Vale? Bueno, ahora. ¿Podemos hacer otro? Sí, pero complicado. No, més que res Per provar, feu un altre. Sí, Val? l'objectiu, per exemple, no? A mí no me hizo el marcador. ¿Incidéis? ¿Decideix? A veure, este ja t'ha funcionat, tu el que vas fer què és? Ficar el marcador primero. Vale, doncs el marcador, este a competència sí que baix. Este sí que el tens. No, le podía hacer. Clar, vale, si ara anem a la ¿vale? Tu tens això? Que pots usar los dos. Inseguís. Entonces, que la resolución. Y se enllaza de sus películas. Porque en el WordPress está ahí. No me sale a mí. Ahora, A mí no me está mal. Fíjate ahí, marcador. De la otra parte.
no me deja hacer. I ara? Si la versión anterior, pero no puc agarrar el altre dos, mira, veis que no va a dir Per tant, insertar i després has dit que hem d'anar a on? Tu primer has de crear un marcador. Vale, Has de crear un marcador i després fer l'enllaç a aquest marcador. Vale, que és que és Que és el gràfic. molt bé. I després has dit pica, no sé què has dit, No, després ja per a comprovar que funciona és picar sobre el power si te pot aplicar. Lleva-li això. Pues eso. Ahí estás y vais en el... comprobar que lo que es que funciona es piques ahí y verificar. No, només piques ahí i ara picar el golpe. Pues ara, si tu quieres que una vegada así tornar índex, i es tornar índex, pues fer tornar índex... però abans d'escriure una No, cosa. tu ara pots dir tornar o tira més per allà, no sé. O la tornar o tornar. Ara posem de l'altre de llavors si no ho vist. Ara, deixa el teatre, si tens una figura, però si ja ho tens. Ara, què hi vas a imatge? El que he vist per tornar. Ara selecciona i posa insertar. Posa insertar el enlace i ara busca l'enllaç. Vale. I marcadores. ¿Este? Sí. es que te vuelve igual. Ja està. Ya, Torna la fe, lo hagas aquí. Torna. Igual. Igual te vuelve a Bueno, ja tenim aquesta part. Digo Rafa, pero orden no altera el producto. Da igual que el enlace se lo pongas al índice o al punto. Porque tú cuando clicarás al punto, si lo has conectado con el índice, te llevará allí. Y si lo colocas el enlace aquí, te lleva igual al punto. ¿Me entiendes? No. Es un líder, ¿no? El líder és... No, un moment. Tu quan piquis aquí vas a competències perquè tu Y cuando prèviament... llegue a competencias vas a... Prèviament... No. Sí, Veurem. a mí sí. A mí sí. Sí? En competències, no, de baix a dalt no va, de baix a dalt no va. Per què ho has fet de les dues formes, Maite? Perquè si has fet l'escura com a marcador. Mira. Ahí me vas a ir, Vale, però... que es el punto 2, y de así también me vas a ir a los objetivos. Vale. Perquè la vas provar de marcador i I ahí... Vale. Pues això no No ho sé havia lo que fet. hacer, pero... És possible, vale? Pero sí, que me vas a ir a una tarea. No sé cómo hacer, es que no estoy ahí, son estos dos los que tienes que crear. Bueno,
cada alumne tindrà la seva dieta que l'anirà apuntant en aquest arxiu. Vull organitzar un treball en el qual jo puc veure que els alumnes van treballant al dia amb el que jo vull. Llavors, jo ara us donaré... Tanquem este? Tanqueu així, si voleu, i ara us enviaré este. I l'anterior que mos havies fet també... I ara com el tanquem? Això ja, si voleu, si vos quedeu com a prova o vos quedeu a la pròxima. Sí, mira, El tanquem simplement clicant en la deixa de la pestanya? Com, perdó? Clicar en lo de la pestanya i ja està? O tenim que guardar alguna cosa? No, tu el tanque, i si el vols Ai, no l'he guardat jo. borrar, no, sí, no es guarda, i t'ha guardat automàticament. Ell te guarda automàticament. Pues no m'apareixes. Segur, segur. Ah, share with me. Ara entreu en el vostre Google, en el Gmail, i veureu que us haurà arribat Sí. un arxiu, no? Piqueu en ell. A mi no m'ha arribat. Ai, m'ha arribat no. Al correu? No us ha arribat un? Al correu? Al correu? Sí. Ah, sí. Proceso True Drive, la prima edición. Sí, però això... Porque dieta Però te això... va Ara sí, sí, dieta semanal. Una dieta. Sí. Us ha arribat una dieta, no? Sí, sí. Per què no? A mi no m'ha arribat. recibir. Ahora, vale, que se m'ha arribat. Se té que refrescar. Està molt bé. ¿Vale? Bien. Pues ara, jo tinc, com veieu, jo vull treballar els alumnes en un treball en el qual jo vull saber que ells van treballant i treballen en un mateix arxiu tots, a diferència del que hem fet ara. És a dir, fins ara jo vos he enviat un arxiu, heu fet cada una còpia i vosaltres arreglaríeu aquest arxiu. Ara, en aquest cas, jo vull enviar un arxiu als alumnes que jo prèviament he preparat i vull que tots treballen, tots vosaltres treballeu en aquest arxiu. De manera que, com veieu, ara, si anem al final, doncs al final, si voleu, Al final, si aneu al final, l'arxiu és llarguíssim. Vale. Per què has fet cucú, tu? Per què has vist cucú? i ara jo agarro i faig. Bueno, anem a veure. Ara, així teniu que vull que vosaltres aneu participant i aneu posant, conforme van passant els dies, els vostres mitjans. D'acord? Puc dir, bueno, poseu-se cadascú. Per exemple, este que el faig de Pepe. Llavors, cadascú de vosaltres, el que vulgueu, o situeu l'ordre. Jo aquí vaig posar-ne, vaig seguir un ordre. Però n'hi ha un, no? N'hi ha més. N'hi ha els 8, estic creant-los tots els que vulgueu. Vale? Vale. Estàs creant... Estic creant jo. O sigui, ho estàs escrivint ahí. Vosaltres les podeu crear. A veure, anem a seguir un ordre. A veure, el primer que he creat, per seguir l'ordre este, si voleu, a veure. És que te l'han guardat ja. Ah, no, però. Algun maneguetes, no sé qui serà, mira, Francisco Javier Llop. Aquí, jo no he borrat res, jo l'he avançat per a tindre en la mateixa pàgina. Sí, ja. A veure, un momentet. Sí, els cucús i els ones no han dit ningú res, ja. El pastor també està
Entonces escribim aquí. En el primer, este és el primer que hi ha, Pues, per exemple, si volem seguir l'ordre, Maite, tu te poses aquí. Vale, vas. Jo en els alumnes, evidentment que primer ja ho faig jo, perquè si no esperar què passarà això, però ja poses una dieta per a cada alumne. D'acord? Poses el nom i, què és el que podem veure? Com veieu, és un treball, si ara tinc enrere, veieu el que era el treball en si, d'acord? Jo vaig posar un model de dieta i aquí al costat i aquí baix es faria una valoració perquè els alumnes vegin què és el que s'hauria de fer. Llavors tu agarres i dius, bueno, pues esta és la nova dieta. Esta dieta que jo he fet me la valorarà el que ve a continuació. L'alumne que està treballant la dieta valora la meva. Ell escriurà la seva dieta i la dieta serà valorada per l'altra. D'esta manera, què passa? Que en un sol arxiu estem treballant tots veiem el que mengem cadascú més o menys i el bé o el mal que està la dieta i la valoració que es fa. És a dir, que és una forma de treballar en un arxiu en el que tots estem treballant. Abans era una manera de treballar en la qual només treballàveu un i era un arxiu que jo us havia donat. Evidentment que, clar, jo sempre es diràs, treballeu, feu-se una còpia. Per a tu sempre tindre l'original. Com no te pots fiar d'ells, evidentment que tu la còpia, el que s'envies ja serà una còpia per si de cas algú comença a escriure què passa en l'original teu i després tu ho has de tornar. Està clar el que es fa? Fixeu-vos l'avantatge que té el treballar d'aquesta manera. Jo arreglaré el dia, quan s'acabarà la setmana o 5 dies després, no m'han enviat 12 o 13 arxius diferents per correu. És aquest arxiu el que jo aniré veient i s'acabó. El valore, eixe i punt. M'estalvia, com dia Raquel, la tira de correus només per a una activitat 13 correus, o 20 o 30 correus, només un. I ja només... Podem modificar-se o no? Podrien modificar-se, evidentment, és veritat que sí, però després ho podria veure ahir també, en l'altre. Podria veure que això ja entrarem en una altra dia i veurem les modificacions. És a dir, si algú ha sigut capaç de modificar en mala idea, podria donar-se en batxiller, no, són de segon batxiller, però podria donar-se el cas que sou fets, per exemple, per a tercer d'ESO, que també tens. I que anara un i estiguera en la dieta de fulano el menjar que li ha rotat. I jo ho trobaria després. Que fulano tal dia ha entrat i li ha rectificat a l'altre. Això ho veurem un altre dia. Que no pot passar, evidentment. I per treballar simplement el que fem és compartir. L'únic que he fet és compartir i que puguen editar. Perquè jo puc compartir perquè vegin. Punto. I ja està. Jo ara, per exemple, fixeu-se aquí dalt, a la dreta, ahí dalt, jo puc agarrar i en la de, per exemple, la de Raül, puc agarrar i fer aquí un comentari. Estàs menjant molt. D'acord? Jo puc anar fent comentaris aquí. Aquests comentaris jo puc aquí agarrar i inserir un comentari. Jo totes aquestes coses després, si m'hi d'imprimir-ho, si ho hagués d'imprimir, els comentaris no tenen per què així. No seria. Jo puc aquí anar fent coses... I en aquest comentari a quina persona li estàs fent? També t'apareixerà a qui li estàs fent el comentari? Sí. ¿Vale? Bien. Entonces tenim clar una forma de treballar que seria així. Bien. Ara l'altra, que seria ja el que hem vist anteriorment,
pues, seria, direu, ara jo us envie este projecte a la sala. Este también ya. Tanqueu-lo ja. Fixeu-se en l'avantatge que té que tu te crees un grup i a l'hora d'enviar els correus, que només enviant-lo del grup ja ho arriba a enviar a tots i no hagis d'enviar tots això. Doncs mireu ara, aneu al vostre correu i mireu este nou, este que vos envia del projecte de la sala. Ja, ho tens cert. El drive. Bueno, en este, jo ara, com sí que vull que cadascú treballi aquest arxiu, doncs el que faria és, a veure, feu-se una còpia d'aquest i treballeu sobre la còpia. Se'n recordeu com ho fèiem? És a dir, ara vos ha arribat l'arxiu meu, però ara heu de fer una còpia d'aquest arxiu. I treballeu sobre la còpia. Jo ho faré també una còpia. Ja la tenim. Com veieu, com jo ara estic treballant en la meva còpia, ja no m'apareix tot el que està de dir, ja és la meva. Aleshores, què és el que tenim? Que nosaltres, com és un arxiu en el qual és d'estos que l'alumne ha d'anar a treballar, doncs tu vas deixant, deixes un espai, o que no el deixaves, perquè aquí ell podria anar completant. Tu vas, en alguns, al teu ritme, posant el que vulguis. Així, per exemple, anem a suposar, si aneu tots, ara us ho enviaré. Aquí, fixeu-se, estem tots més o menys aquí, completa la següent taula, la de Crossing. Ara aquí anem a suposar que dius el que dius, jo faig el dibuixet, suposo donar l'opció que aquest treball, aquest arxiu, el tinc en paper. No suposar que no, este ho imprimim i no conforme estem gastant ara. Evidentment que ells agradaries, és que faries. Una vegada enviaríeu la còpia, què faríeu? Arribaríeu aquí, baixa coma i el baixeu conforme envieu. Coma tal, OpenOffice, PDF, vos baixaríeu, el podríem imprimir, és a dir, jo ara vinc aquí i el imprimís també igual. I així tindries això. Ara, consell que vos doni aquí, però bé perquè m'ha passat així amb els quan alguna vegada ha pogut fer això aquí en el centre i és un arxiu potser gran o complicat, m'he donat compte, no sé per què serà culpa d'aquí, que a vegades les lletres fixen a vegades com si estigueren tallades per la meitat, és a dir, o no té prou velocitat o el que sigui, de manera que quan li he donat a imprimir, no m'ha imprimit com jo voldria. No hauria de per què haver-lo retat, però que ho sapigueu. O sigui que és preferible descarregar-te'l, baixar-te'l, Una perquè potser si jo me'l descarregue i me l'obri en l'OpenOffice o en el que vulguis, damunt veuràs també molt bé una pàgina on arriba si te talla bé pel tu volies o no. Entonces, els marges, diríem, la impressió, dir, no sé, per mi esta lletra, esta línia de baix, la puja dalt o la baixa baix. A mi m'agrada particularment, m'agrada més perquè a vegades no té per què quadrar perfectament el que veus aquí en pantalla i el que te trau després per impressió. I a més, em va passar això que vos deia. Jo veia aquí les ratlles a mitjan i me'ls va imprimir les paraules a mitges. No té per què passar.
aplicacions no manejar molt més. Però vamos, això venia a dir-ho perquè quan us he comentat perquè l'alumne té que treballar obligatòriament aquí, així no, s'imprimíssim. Està clar? Una altra cosa que fa una altra dir, no, és que jo estic gastant el Moodle i jo tinc l'enllaç, molt bé, doncs jo no l'haguera enviat, perquè aquest arxiu el tinc en Moodle. Que ells entren a l'aula virtual i els dic, descarregueu-se esta. I ja està. I fixeu-vos l'avantatge que té això, que jo donant l'enllaç, que això serà bateria, i en aquest enllaç jo aquest arxiu el puc penjar en Moodle a un siga. En un sol enllaç o col·loquen en una gana. I no com ho feia abans, que feia. Agarrava aquest arxiu, a l'any següent el canviava un poquet. Pujava al Moodle a carregar. Lleva la còpia de l'any passat. Fes un enllaç. No. Jo ara, això no m'apanya, o aquesta cosa dius, mira, aquest any que ve ja he retocat i vull que en vez de 5 que siguin 7. I aquest xorrat ja era fet en casa un arxiu nou, pujat nou a la web, a la Moodle i fer l'enllaç. Ara no. Ara jo tinc ja l'enllaç a aquest arxiu. I jo li he canviat el 7 i quan l'alumne anirà allí descarregarà ja el de 7. I s'acabó. Tot això són avantatges que té tot. És a dir, només vos volia dir abans que si volies dir, aquí si l'alumne el treballa el tema en aquest apartat aquí, dius un dibuix i dic, no, jo vull insertar vull aquí insertar una imatge. Doncs, aquesta imatge què faria? Jo vull que ara, jo tinc un glòbul roig i vull que vagi un glòbul roig. Què puc fer? Pot ser que jo tinga abans un glòbul roig ja en el meu arxiu, el meu ordinador, aquí vaig, i d'aquí la puge. Si això voleu, són les 3. També ho fem. Voleu provar? Jo agarro aquí i insertar. Us envia ahí una carpeta en això, en este no cal. O feu conforme fan els alumnes. Envieu aquí i busqueu, per exemple, glòbul roig. Busqueu glòbul roig i en imatges. Tendents aquí, com he fet en valencià, és terrible, és poc pillant. Mireu la diferència. Jo podria fer aquí, ara dic, vaig a veure si va bé. Copiar la imatge. Em dic aquí, venia aquí i vaig a veure i pegue, control V. Ho veu? I ja està. D'acord? Què dius? No, jo tinc ja, en l'ordinador tinc ja això. El que faria és, me vinc aquí i vull un d'aquests. Faria insertar, insereix. Què vaig a inserir? A veure, una imatge. A veure, selecciona la imatge. Buscaria aquí l'escriptori. I faria un nou blanc. Obri. Està penjant i ja està. Està clar? Tot això ho ha perfeccionat molt Google. Afegir fotos o dibuixos era abans era complicat. I a més s'ha donat compte d'una cosa, és el que ha passat. S'ha ajustat. Pues acaba de ser retalla. Això era terrible. Abans era terrible. I ara ja ho fa molt bé. Rafa, a mi no sé com les has agarrat. Les imatges d'on? La imatge, fiques sobre la imatge i botó dret
Sí, però és que ara ja la imatge on la tenia. La que, no, prova ese botó dret, Botó, copiar imagen, però jo l'he demanat. ja te'n vas ahí, no, tanca això, perquè això era, tanca aquesta opció, això era si l'agarrares de l'ordinador. I te'n ves aquí, Enganxa. enganxa. Vale. I l'altra era si l'agarraves de l'ordinador. Si l'agarres de l'ordinador, si l'agarres de l'ordinador, has de buscar, A mi no se m'ha només ajustat, no? No dic per res, dic simplement perquè diu que s'ha ajustat. No, igual. I l'altra manera que la de baix com passa. L'altre és, per aquí va insereix imatge i dius, selecciona una imatge. Buscar una imatge, posa aquesta que és saltada, que eixa, i Obri? Se puede hacer directamente. Y una anotación. O sea que la solucionaries d'un lloc on ja tens imatges. Esta sí que la... és possible que el és una que sigui molt xicoteta. Bueno, què tal? Ho deixem aquí? Sí, correcto.